Aquest és el cartell de la Festa Major de Terrassa 2013. El seu creador, Adrià Álvarez, estudiant de l'Escola Municipal d'Art, ha volgut fugir dels tòpics i ha fusionat les imatges de les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau, les voltes de la Masia Freixa i el monument a la dona. Les imatges s'han presentat aquest matí i també s'ha anunciat qui portarà el panó de la ciutat. Serà l'agrupació sardanista Acert. En uns moments els ampliem aquesta notícia, però avui divendres la ciutat i la comarca han viscut més coses. Les avancem en titulars. Dos experts europeus en mobilitat sostenible han participat en una reunió extraordinària de la taula de mobilitat. Treballen en el projecte Cascade, que en 3 anys preveu elaborar estudis i auditories. La comunitat educativa, des de l'Escola Bressol a la Universitat, s'ha unit per constituir l'Assemblea Groga Terrassa. Estan consensuant un manifest i planificant accions conjuntes per a finals de curs. Un únic programa aplegarà les activitats previstes pel segon semestre de l'any a la Seu d'Ègara. Recollirà tant les iniciatives litúrgiques com les culturals, organitzades per l'Ajuntament amb diverses entitats. El programa de la Festa Major d'aquest any encara no s'ha fet públic. Es presentarà el dilluns 17 de juny. De moment, coneixem quina serà la imatge de la festa, que començarà el dia 28. Adrià Álvarez ha fet el treball guanyador, que s'ha triat entre el conjunt de propostes elaborades pels alumnes de l'Escola Municipal d'Art. Aquest caleidoscopi que fusiona les imatges de les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau, les voltes de la Masia Freixa i el Monument de la Dona serà la imatge de la Festa Major de Terrassa 2013, que se celebrarà del 28 de juny al 3 de juliol. El cartell és obra d'Adrià Álvarez, estudiant de l'Escola Municipal d'Art, que explica que ha volgut fugir dels elements més tradicionals de la festa per basar-se en els conceptes de llum, foc i música i fusionar-los amb aquells de caire més terrassenc. Y bueno, una vez finalizado, pues bueno, me di cuenta de que había conseguido también como otros conceptos que no los había tenido como base, que a lo mejor pues puede ser el optimismo, la diversión, bueno, las ganas de pasárselo bien. Des del 2003, l'Ajuntament encarrega el cartell de la Festa Major a l'Escola Municipal d'Art. El treball guanyador es tria entre el conjunt de propostes creatives presentades pels alumnes del cicle formatiu de grau superior de gràfica publicitària. És un repte també per vosaltres, els futurs dissenyadors que esteu estudiant a l'Escola d'Art, doncs és un repte i un treball afegit. I si el país ara té com a objectiu doncs, fomentar el talent, nosaltres doncs, ho estem fent des de fa molts anys i en aquest cas hi hem afegit nous ingredients per estimular-lo. A la roda de premsa de presentació del cartell també s'ha donat a conèixer qui serà el portador del panó. Aquest any se n'encarregarà l'agrupació sardanista Acert amb motiu del seu 50 aniversari. Per conèixer el programa d'actes de la festa encara caldrà esperar uns dies. La presentació pública es farà el proper dilluns 17 de juny. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha visitat aquest matí l'Ajuntament de Terrassa. Ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballar i també pels representants dels grups municipals. Tot seguit, l'han acompanyat al Saló de Plens, on ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament. A continuació, s'ha reunit amb la Junta Local de Seguretat, on hi són representants els diferents cossos de seguretat de la ciutat. L'objectiu de la trobada ha estat parlar de l'estat general de la seguretat a Terrassa i de la coordinació interpolicial. Aprofitant la visita del conseller Espadaler, els bombers de Terrassa s'han manifestat al Raval. Protesten per la retallada que hi ha hagut al pla d'incendis d'aquest estiu, que consideren que posa en perill la població. Si vostè no parla amb els bancs, si vostè no parla amb l'hospital, si no parla amb l'educació... Aquest dijous s'ha reunit el plenari de la taula de mobilitat de Terrassa. La sessió s'ha fet amb motiu de la visita de 2 experts internacionals. Una trobada on s'ha parlat de les línies a seguir per aconseguir una ciutat més sostenible. Terrassa és una ciutat petita i compacta que facilita els desplaçaments a peu i en bicicleta i, per tant, mediambientalment més sostenible. Aquest és una anàlisi de 2 experts europeus en mobilitat sostenible que aquest dijous han aportat a una reunió extraordinària de la taula de mobilitat.
Terrassa és una ciutat que té molt bones condicions per esdevenir una ciutat sostenible des del punt de vista del transport. I ho és perquè és una ciutat molt compacta. Per tant, és molt fàcil caminar-hi, és molt fàcil desplaçar-se en bicicleta perquè les distàncies són petites. Per tant, això és una condició molt òptima. A part d'això, hem pogut comprovar alguns canvis, alguns aspectes que han millorat moltíssim. Per exemple, la transformació de la Rambla ha passat a ser d'un lloc amb molta circulació de vehicles a un lloc on realment una persona s'hi pot desplaçar de manera molt sostenible i, de fet, és un bon exemple per a moltes altres ciutats europees. Impresionante, porque tiene una ciudad bastante pequeña, pero muy dense. Muy densa y compacta, entonces es como una oportunidad para los peatones y las bicicletas y pienso que el municipio que el ayuntamiento de Terrassa lo había entendido y entonces todo lo que hace es para movilidad sostenible. Els dos experts, Terrassa i 18 ciutats europees més, treballen en el projecte Cascade per avançar en els objectius energètics i de canvi climàtic de la Unió Europea per a l'any 2020. Avui han visitat Terrassa en el marc d'un intercanvi per compartir idees i coneixements entre ciutats. La Rambla, no? Per exemple, nosaltres podem tenir una percepció, però si ve una persona de fora i ens diu, home, aquí doncs està molt bé la idea o això costa més d'implementar o això, qualsevol història, no? Jo penso que és molt interessant i és obrir tots plegats les mires que tenim per prendre decisions i veure doncs, que no som únics, que hi ha moltes ciutats que tenim la mateixa configuració, que hi ha moltes coses que ja estan posades en marxa, que nosaltres en tenim d'altres, que potser altres ciutats no tenen, amb l'objectiu final, que és aconseguir una mobilitat més sostenible, més segura, més tranquil·la i una ciutat al final doncs, que entre tots hi podem viure amb molta més qualitat. Terrassa i 140 grans ciutats formen part de la xarxa europea Eurocities. Dins d'aquesta xarxa s'hi fa el projecte Cascade, que en 3 anys preveu elaborar projectes, estudis i auditories sobre mobilitats sostenibles en diferents ciutats. Després intercanviaran idees per arribar a l'objectiu de reduir en un 20% les emissions de CO2 per al 2020. Algunes de les idees es podran incorporar a la revisió del pla de mobilitat que la taula debat aquests dies. La selectivitat, les proves d'accés a la universitat es faran des d'aquest pròxim dimarts 11 i fins dijous 13 de juny. A diferència dels últims 3 anys, els alumnes terrassens no podran fer els exàmens a la ciutat. És a dir, a Terrassa no hi haurà cap tribunal i caldrà que els estudiants es desplacin a la Universitat Autònoma de Barcelona. Precisament per evitar desplaçaments, des del 2010, els alumnes terrassens examinaven a llocs com el Vapor Universitari o el campus de Vallparadís. L'any 2009 no va poder ser per coincidir amb exàmens de la UNED. A tot Catalunya, l'any passat, el 95% dels estudiants va superar les proves de la selectivitat. Unir forces en una única veu per ser més forts i ser més escoltats. Amb aquesta intenció s'ha constituït l'Assemblea Groga de Terrassa. La comunitat educativa de l'escola pública ha decidit unir-se arran de la vaga del passat 9 de maig. Estan consensuant un manifest i accions conjuntes per a finals de curs. Famílies, professorat i alumnat, la comunitat educativa de l'escola pública des de l'escola Bressol a la universitat s'ha unit per fer sentir una única veu amb més força. És l'Assemblea Groga Terrassa que es va constituir després de la vaga del sector del passat 9 de maig. Han fet un parell de reunions i estan consensuant un manifest i planificant accions conjuntes per portar a terme a finals de curs. La darrera trobada va tenir com a escenari l'escola Can Montlló, una de les 5 que es tancarà el proper curs per decisió de la Generalitat. La presidenta de l'AMPA d'aquest centre, Patricia López, va explicar als assistents que el proper dijous Esquerra Republicana de Catalunya presentarà a la Comissió d'Ensenyament del Parlament una proposta de resolució sobre Can Montlló. Els republicans no han volgut acceptar les peticions de les 5 escoles catalanes constituïdes en plataforma i, en canvi, donen suport als centres per separat. La moció demanarà que es revisi la decisió de tancament si són necessàries més places en altres escoles de la zona 3. López es mostra escèptica i apunta que ja s'han assignat més places a l'escola Joan Marquès Casals, passant de 2 a 3 grups de P3 i que a la Roser Capdevila, després de les preinscripcions, hi ha una dotzena de nens i nenes en llista d'espera.
El Departament de Salut preveu evitar aquest any 8.000 ingressos hospitalaris. Per aconseguir-ho, es vol potenciar el servei d'atenció primària. A més, es fomentarà també la cirurgia ambulatòria. Dels 360.000 pacients que cada any ingressen d'urgència a la xarxa pública d'hospitals, el Departament de Salut considera que n'hi ha 50.000 que es podrien evitar. Amb l'objectiu de guanyar eficiència, el Pla de Reordenació preveu potenciar l'atenció primària en el control dels malalts crònics per reduir els ingressos. Salut espera que aquest any n'hi hagi 4.000 menys. Resolts d'una altra manera, o bé perquè en vez d'ingressar amb una unitat d'aguts, poder-ho fer amb un sociosanitari, poder-ho fer amb un subagut, poder-ho fer sense que ni tan sols vagi aquí, sinó amb un control bo, amb un control molt proper amb l'atenció primària. Pel que fa als ingressos per intervenció quirúrgica, Salut confia en guany reduir-ne 4.000 més a través de la cirurgia major ambulatòria, és a dir, amb la recuperació postoperatòria a casa. Entre d'altres, el Pla de Reordenació també preveu concentrar en determinats centres les patologies més complexes com la cirurgia oncològica. El pla s'aplicarà progressivament els propers 3 anys. Salut no descarta afectacions en les plantilles dels centres hospitalaris. I no deixem la sanitat perquè el Servei Català de Salut retallarà un 4,6% les tarifes als centres concertats. La xifra ja està publicada. Això representa una rebaixa del 7% als sous de la plantilla de mútua. També baixen algunes partides més. És el cas de la despesa farmacèutica o el descens de l'activitat contractada. Són les dades que es debaten a les reunions de conveni entre la direcció i els sindicats. I ja van 25 trobades. A aquestes retallades cal sumar les pròpies de l'empresa. Recursos Humans diu que cal rebaixar el pressupost en un 2,77 milions d'euros. Mútua proposa augmentar 20 hores la jornada anual de tots els treballadors. A més, s'eliminarien 5 dies del segon període de vacances i la reducció de plusos i complements. El sindicat Comissions Obreres creu que, al final, totes les retallades significarien una rebaixa real del sou dels treballadors d'un 10%. Per això negociem per minimitzar les pèrdues i protegir salaris i llocs de treball. Ja ha entrat en vigor la nova llei del lloguer. L'objectiu és estimular l'oferta de pisos al mercat. La normativa enforteix la figura del propietari i ja ha despertat les crítiques d'entitats socials i sindicats. Amb l'objectiu d'estimular l'oferta de pisos de lloguer, avui entra en vigor la nova llei que regula el sector. Es tracta d'un canvi substancial de la legislació que enforteix la figura del propietari. S'incorporen aspectes com, per exemple, el desnonament exprés. Així, si un llogater deixa de pagar una mensualitat, el propietari podrà demanar que se'l desnoni a partir del desè dia d'impagament. La normativa també canvia la durada del primer contracte, que es redueix de 5 a 3 anys, i permet que, un cop complert aquest període, el preu del lloguer es pugui negociar sense comptar amb l'IPC, l'índex que marca el cost de la vida. Una altra de les novetats és que el propietari podrà recuperar l'habitatge llogat per viure ell o la seva família a partir del primer any de contracte. Entitats socials i sindicats de Catalunya asseguren que la llei suposa un nou cop al dret a l'habitatge. En un comunicat conjunt es queixen que s'atempta contra la seguretat jurídica dels llogaters. També adverteixen que s'incrementaran els desnonaments. Comencem els esports parlant d'hoquei herba. La selecció espanyola masculina ha començat amb bona nota la preparació per a la tercera ronda de la World League. Aquest dijous a la tarda el combinat de Salva Indurain s'ha imposat per 4-1 en l'amistós davant Nova Zelanda, que s'ha jugat a les instal·lacions del Polo. La connexió garenca entre Edi Tubau i Roc Oliva ha obert la llauna als 5 minuts. En l'11, Roger Pedrós, de penal córner, ha fet el 2-0, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Un gol en pròpia porteria dels oceànics al primer minut del segon temps ha fet pujar el 3-0. I 3 minuts més tard, el terrassenc Xavi Llonard ha sentenciat amb el quart gol. La diana de Nova Zelanda l'ha aconseguit Cori Benet, a 5 minuts per al final. Totes dues seleccions es tornaran a veure les cares demà, a partir de les 11 del matí, al Club Egara. Aquest diumenge, l'atleta terrassenc Jaume Leiva té una cita important a Albacete, al Campionat d'Espanya de mitja marató. Leiva es va proclamar campió l'any passat, però enguany veu difícil revalidar el títol. No arriba al 100% i té davant atletes de primer nivell com Ayat Landesen i Javi Guerra. Ara està Jaume!
Defensa el títol, però és conscient que tornar-lo a revalidar és molt complicat. Jaume Leiva disputa aquest diumenge el Campionat d'Espanya de mitja marató que es corre al Albacete. És l'últim repte per l'agarenc abans d'agafar unes merescudes vacances, però sap que pujar l'esglaó més alt del podi serà difícil. Hi ha un cartell d'atletes nacionals de primer nivell com Javi Guerra, Pablo Villalobos, Rafa Iglesias i el gran favorit a la victòria, Ayam Lamdassem. Jo no recordo un campionat d'Espanya amb tant nivell, no? L'objectiu és sortir al davant i intentar donar-ho tot. Una mitja marató són 21 quilòmetres, pot passar de tot. Sí que és veritat que Ayam Lamdassem està un punt per sobre dels altres, però mai se sap si estem lluitant i som un grupet d'atletes que podem fer la guitza també a Ayam, o també principal favorit Javi Guerra. Pues a veure què passa. Jo no descarto res. Tot i no arribar al 100% i córrer a una altitud que no hi està acostumat, Leiva pronostica una cursa ràpida en un circuit dissenyat per fer un bon temps. El terrassenc arriba amb la quarta millor marca personal entre tots els participants. Les darreres setmanes, l'atleta del Runners World Tarragona ha hagut de passar un mal tràngol al veure's fora de la llista dels seleccionats per anar al Mundial de Marató de Moscou. A Albacete és l'hora de reivindicar-se? No he de demostrar a ningú res, m'ho he de demostrar a mi, que amb el treball que faig cada dia i amb la rutina diària. Lo de més ja ho deixem enrere, jo vull seguir, vull continuar, vull veure que estic en aquest nivell alt a nivell nacional. I ja arribarà. Si vaig demostrant que estic en aquest nivell alt, suposo que els campionats arribaran, que els seleccionadors ho tindran en compte. Després del Campionat d'Espanya de mitja marató, Leiva vol desconnectar de l'atletisme i provar altres disciplines, com el triatló, abans d'afrontar una temporada amb grans reptes, entre ells la Veovia Sant Sebastià i l'Europeu de Zúric. Però bueno, aquí estamos, sobreviviendo. Cada cop hi ha més adeptes a córrer per la muntanya. Ara el Centre Excursionista de Terrassa ha creat una nova secció de trail running. Els aficionats a aquesta modalitat poden entrenar-se setmanalment pel Parc Natural de Sant Llorenç i rebre assessorament sobre material i nutrició. Córrer està de moda. Sens dubte és un esport que no costa diners per qui vulgui posar-se en forma, però a poc a poc va agafant més adeptes la modalitat del trail running, és a dir, córrer per la muntanya. El Centre Excursionista de Terrassa obre les portes a aquesta especialitat. Des de fa un any ha creat un grup que s'entrena setmanalment pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Una de les vessants i sortides que volem donar és que la gent que vulgui córrer ho faci en nom del centre i sigui un grup consolidat, però sense excloure les altres persones que no vulguin anar a córrer i simplement vulguin compartir l'activitat aquesta amb altra gent només pel fet de córrer. En Xavi Zapater és el responsable del grup. Aquest matadeparenc de 32 anys porta 18 corrent pel medi natural. Ha estat campió del món absolut de curses de muntanya amb la selecció catalana, on també formava part el corredor més mediàtic, Kilian Jornet. El Xavi creu que l'entorn natural aporta uns avantatges que no te'ls dona l'asfalt. És poc estressant, vull dir, vas una mica en convivència amb l'entorn, vull dir que la gràcia és estar a dintre d'aquest entorn, no? que una mica doncs, et transmet unes sensacions que són doncs, molt agradables. La temperatura sempre serà més còmoda aquí quan comença a fer calor, o inclús amb el fred abans a vegades t'abriga el bosc, que no pas doncs, per un carrer doncs, humit o un carrer doncs, que hi venta o que l'asfalt doncs, no deixa de ser exigent i dur. No? Aquí et dona com una sensació de llibertat. No? A més de rebre assessorament durant els entrenaments, els practicants del grup assisteixen a xerrades sobre material i nutrició. La progressió que han experimentat algun d'ells és evident. Home, algunes de les coses que no, potser no feia massa bé era el tema doncs, d'alimentació, també l'afrontar parts més tècniques. És totalment recomanable perquè qualsevol persona que estigui més o menys en forma pot millorar molt. El grup del Centre Excursionista de Terrassa és molt heterogeni i de totes les edats, però amb un denominador comú, l'estima per la natura. I no deixem el Centre Excursionista de Terrassa perquè a la seu de l'entitat s'ha presentat aquest dijous al vespre el llibre Cicloturisme per Catalunya, 50 itineraris amb bicicleta de carretera. La publicació, obra del sabadellenc Carles Sans i editada per Cossetània, descobreix tot un seguit de paisatges per diferents punts del territori català. Això sí, a cop de pedal i per una àmplia xarxa de carreteres secundàries i amb itineraris assequibles. Els 50 itineraris que presenta el llibre, alguns dels quals es van poder veure en la projecció que es va passar ahir, són d'una distància aproximada de 65 quilòmetres i presenten una dificultat mitjana o baixa. Can you
Una nova guia integrarà les activitats litúrgiques i culturals a la Seu d'Ègara. L'objectiu és promocionar el recinte i atraure més visitants. Així s'ha donat a conèixer en la reunió de la Comissió de Seguiment de les Esglésies de Sant Pere, celebrada aquest dijous. Les activitats previstes durant el segon semestre de l'any a la Seu d'Ègara s'editaran en un únic programa que plegarà tant les iniciatives d'àmbit litúrgic de la parròquia de Sant Pere com les culturals organitzades per l'Ajuntament i amb el suport de diverses entitats de la ciutat. Així s'ha donat a conèixer en la reunió de la Comissió de Seguiment de les Esglésies de Sant Pere, celebrada aquest dijous i que ha estat presidida per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'objectiu d'aquesta nova guia integrada d'activitats és tenir un nou element de difusió per promocionar el recinte, aprofundir en el seu coneixement i estimular l'afluència de visitants. D'altra banda, la reunió també s'ha informat que les obres de rehabilitació que s'estan fent a l'Església de Sant Pere progressen a bon ritme i segons el calendari previst. Responsables municipals i eclesiàstics han valorat satisfactòriament les diverses actuacions que s'estan duent a terme al recinte de la Seu d'Ègara i han resaltat l'acord d'impulsar noves iniciatives per continuar dinamitzant el conjunt monumental. A més, s'han posat en comú els treballs de redacció de la candidatura de la Seu d'Ègara com a Patrimoni de la Humanitat i s'ha anunciat que es continuarà avançant per culminar el procés de presentació segons els requeriments establerts. I no ens movem de les esglésies de Sant Pere perquè ara, gràcies a un profund treball d'investigació, podem conèixer més detalls sobre la vida a Terrassa durant el segle XIII. El llibre s'ha elaborat a partir de 234 documents inèdits relatius a l'activitat jurídica, econòmica i social de les esglésies al 1200. Un exhaustiu treball d'investigació, documentació i d'arxiu permet presentar el diplomatari de Sant Pere d'Ègara i Santa Maria 1203-1291, un treball profund que aporta valuoses novetats sobre la vida del segle XIII a Terrassa. Era un diplomatari complicat de fer perquè a partir del segle XIII augmenta molt la documentació, apareix el registre notarial i llavors les referències són molt més grans. Per tant, hi ha molta més feina a fer, però lògicament tindrem un coneixement molt millor del que és el segle XIII, no només de les esglésies, sinó el segle XIII a Terrassa. Així, a nivell de gran troballa, el fet de documentar entre 1244 i 1249 un seguit de reformes no descrites, però de força nivell i força llarga, són 5 anys, a l'església de Sant Pere. Fins ara s'havia dit que gran part de l'església que actualment conservem era del segle XIII, però sense especificar. Ara sabem que Jovell Llombart i tot el seu equip de mestre d'obres entre 1244 i el 49 van fer aquesta edificació. Tota aquesta documentació ajudarà a sintetitzar aquest discurs que llavors es podrà transmetre a la gent en general que ho pugui entendre. El llibre, editat per la Fundació Noguera, ha estat elaborat pel mateix Joan Soler, Vicenç Ruiz, Alan Capellades i el director de l'arxiu, Pere Puig. A l'acte de presentació, celebrat aquest dijous a l'Església de Santa Maria, els companys de Puig li han fet un homenatge sorpresa per la seva professionalitat durant 40 anys en l'arxiu comarcal. En Pere Puig ha fet escola a Terrassa, és un referent al país, a Catalunya, és un, quan es parla d'arxivers ell té un espai, és un honor, com deia abans, un luxe, doncs, que la ciutat de Terrassa doncs, ha pogut, ell mateix ha crescut a l'entorn de la ciutat, a l'entorn de l'arxiu. La publicació inclou 234 documents, fins ara inèdits, relatius a l'activitat jurídica, econòmica i social de les esglésies de Sant Pere durant gairebé tot el segle XIII. La majoria d'aquests documents es conserven a l'Arxiu Històric de Terrassa, però d'altres s'han trobat en arxius privats i en fons documentals d'altres municipis. El Centre Cívic Alcalde Morera ha estat l'escenari de l'acte commemoratiu del 15è aniversari del Club de la Gent Gran de Campalet. La presidenta de l'entitat, Magda Aguilar, ha dirigit unes paraules als socis del club per tal de donar-los les gràcies i encoratjar-los per aquests 15 anys de vida. Una actuació musical i un pastís per l'ocasió han servit per celebrar l'aniversari que ha comptat amb la presència de la regidora de Gent Gran, Josefina Soler, i del president del Districte 3, José Manuel Jiménez Cárdenas. I per la resta de la societat. No, no,